El que vaig tractar de fer és explicar de forma molt breu, de forma molt senzilla, com hem estat gestionant jurídicament fins ara la pandèmia, quins instruments jurídics. Com sabeu, hi ha hagut dues alternatives ben diferenciades. Una va ser la declaració de l'estat d'alarma, que es va fer el 14 de març de 2020 i va durar fins el 20 de juny de 2020. I tant abans com després de l'estat d'alarma, és a dir, després des del 21 de juny de 2020, el que tenim és l'aplicació de la legislació ordinària en matèria sanitària, que també preveu la possibilitat de prendre mesures excepcionals. Quines són les diferències entre una possibilitat i una altra? Doncs les diferències essencials són que l'estat d'alarma provoca la concentració del poder en un comandament únic, que és del govern de l'Estat, que és qui té la possibilitat de declarar aquest estat d'alarma, encara que a partir dels 15 dies necessita una pròrroga parlamentària, com van saber. I una vegada se fa aquesta concentració de poder, el que passa és que el govern de l'Estat assoleix competències que abans eren de les comunitats autònomes, fins i tot alguna del poder judicial, perquè té més capacitat normativa. També s'evita, s'estalvia una sèrie de controls judicials. Això és, d'una banda, concentració del poder. Es considera que és eficaç per a combatre una pandèmia, sobretot en un moment inicial que era de desconcert. I el segon efecte és que pots prendre una sèrie de mesures excepcionals que normalment no pots prendre, requises, fer compres centralitzades o més coercitives, posar una sèrie de límits i, sobretot, restringir una sèrie de drets. Això està previst en els articles 11 i 12 de la llei que regula això. Limitacions de drets, restriccions de drets que no poden ser mai una suspensió. I és per això que ha hagut una certa discussió sobre si el confinament tan estricte que varen tindre va ser més que una restricció, una limitació, va ser una suspensió del dret en sentit material, però el Tribunal Constitucional va dir que, de manera que ha acceptat que el que es va fer era correcte. Segona possibilitat, segona alternativa, recórrer a la legislació ordinària en matèria sanitària. I això és el que estem veient ara, el que s'està fent ara. I això vol dir que el protagonisme passa a ser de les comunitats autònomes, que els controls judicials estan allí i per això estem veient una sèrie de decisions judicials que de vegades combaten les decisions de les comunitats autònomes, la qual cosa és bona i positiva en un estat de dret. I la discussió és si se poden prendre o no les mateixes mesures de restricció que amb l'estat d'alarma respecte dels drets individuals. Allí s'ha de tenir en compte que l'estat d'alarma, per altres coses no, però per a les pandèmies, específicament en el seu article 12, que és el que preveu les mesures més restrictives, no fa un llistat de mesures que es poden prendre l'estat d'alarma, sinó que diu es podran prendre per a combatre pandèmies les mesures restrictives de la legislació d'emergències sanitàries. Perquè és que tenim una legislació d'emergències sanitàries que les autoritats ordinàries, que són les autonòmiques, poden aplicar, que és la llei orgànica de l'any 86. I el que estem veient ara és que les comunitats autònomes estan gastant aquesta llei per a fer aquestes restriccions. I després d'una sèrie de discussions jurídiques, de certs dubtes sobre quin era l'abast de les mesures que es podien prendre, jo crec que a poc, tant les comunitats autònomes com els jutges que han de controlar aquestes mesures han anat prenent consciència de que es poden prendre, de que més o menys és l'instrument que tenim i que és un instrument vàlid i que es pot servir perfectament per a controlar la situació. I aquesta és la situació en la que estem ara. Estem en una situació en la que tenim aquests dos instruments. També el president del govern va dir que potser es podia plantejar que ell declarara un estat d'alarma i delegara un comandament únic en una comunitat autònoma per a prendre mesures territorialitzades. De moment encara ningú no ho ha demanat, ni sembla que se vagi a fer almenys a curt termini. Però el que tenim és això, diversos instruments per a combatre la pandèmia, la qual cosa és normal en un estat de dret, diverses alternatives. El que hem de fer és aprendre a utilitzar-les i a partir d'ahir tractar de posar en marxa les mesures de restricció sanitària que siguin precises per a combatre la pandèmia. Tenim prou eines per fer-ho. Sempre es poden millorar a partir de l'experiència que tenim, però la qüestió és que crec que hem après ja a poc a bastar-les. Ara el que hem de fer és tindre coneixement científic per a poder declinar correctament les mesures sanitàries que són les necessàries. Universitat de València.